Van parar durant uns mesos, però al gener del 2022 vaig rebre un missatge per WhatsApp des d'un número del Kirguistan. Era un home que em deia: «Som ara a casa teva. Si vols veure la teva família, truca'm». El vaig trucar per videotrucada i després de 5 anys vaig tornar a veure la meva mare. Va ser un sentiment molt estrany. En plena era de la tecnologia, després de tants anys, em vaig quedar sense reacció, només asseguda davant la pantalla. Al cap d'uns minuts vaig començar a plorar. Era molt dur, però alhora, en aquell instant, vaig entendre que havia valgut la pena resistir, parlar i mantenir-me forta. Encara que ens fem grans, davant dels nostres pares sempre continuem sent fills. Quan vaig tornar a veure la meva mare per videotrucada, no vaig poder contenir-me. Vaig començar a plorar, però ella em va sorprendre molt. Em va dir: «No ploris. No perdis l'esperança. Mantén viu el teu desig. Si continuo viva, ens tornarem a veure». Des d'aquell moment, cada vegada que la policia xinesa volia que parlés amb els meus pares, primer m'enviaven un missatge per WhatsApp avisant-me que anirien a casa seva. Havien de conduir gairebé 40 minuts per arribar-hi i des d'allà em feien la videotrucada. Però després de cada conversa em tornaven a contactar de manera privada. Em trucaven o m'enviaven missatges per parlar-me de les bones polítiques del govern xinès envers els uigurs, intentant mostrar-se amables. Un dia, un d'ells em va dir que havia d'oblidar el passat, que ja havia quedat enrere i que m'havia de centrar en el present i el futur. Jo li vaig respondre: «De quin passat parles? No són errors, és un genocidi. Heu empresonat els meus pares durant 5 anys i ara en dieu errors? Què vol dir això?» Ell em va contestar: «No. Tu tens una idea equivocada del nostre govern. Hauries de mantenir el contacte amb nosaltres i ser més amistosa. T'ho explicarem». Em vaig sentir molt incòmoda. Després de diverses converses així, cada vegada em costava més parlar amb els meus pares amb normalitat. No podia expressar-me lliurement.